A partir d'aquest cap de setmana, la plaça Joan Alsina ha quedat oberta després de l'ampli debat entre veïns, botiguers i ajuntament. El carrer Lluïsi es manté, així com la zona d'aparcaments actual, amb la zona 10 a la part superior de la plaça, a més d'unes jardineres i unes pilones amb llum superior al costat del carrer Lluïsi. Les pilones han de poder permetre tallar l'entrada de vehicles els dies festius i en hores d'entrada i sortida escolars. Aquestes actuacions es van acordar en una reunió entre les tres parts implicades. Yo la verdad que no estoy de acuerdo con lo que han hecho aquí, no, para nosotros, ¿eh? Yo como vendedora y como clientes. Y además vienen los clientes muy nerviosos que les dé una cosa suelta porque tienen mal aparcados, no pueden parar. Como ahora no se puede parar en doble fila porque no puedes parar ni un segundo porque entorpecen la circulación. Y es el problema que tenemos. Ahora, lo que no estoy de acuerdo es con las macetas que nos han puesto ahí, porque si teníamos 8 plazas de aparcamiento o 10, pues nos las han quitado. Y eso ya cada vez tenemos menos. Porque si es una zona comercial, si no tenemos dónde aparcar, pues se van a las grandes superficies. Es que hay muchísima gente que no viene, que se van ya a Mataropar o donde sea. L'Ajuntament ha anunciat, però, que la Comissió de Mobilitat i Millora Urbana pretén obrir un procés participatiu per definir l'entorn de la plaça a llarg termini. Aspectes com un aparcament soterrat, la reubicació del carril bici, la necessitat de peatonalitzar els carrers pròxims a l'escola Graners i el mateix entorn de la plaça, entre altres temes, estan oberts a discussió. A mi els portaveus dels comerciants i dels veïns ens han dit que estaven contents. Però ja fa mesos, des que hem anat parlant. Evidentment, sempre hi poden haver gent que tingui opinions diferents, però els representants dels comerç i els representants dels veïns són les persones que han anat definint en quins termes fem la zona vermella, si una hora i mitja, si dues i mitja, quina multa posem, i hem anat definint tots els detalls amb ells i estan contents. Per tant, la plaça quedarà oberta, però la polèmica està servida i es manté un procés de debat entre la Comissió de Mobilitat, veïns i els botiguers. El mateix divendres també es va obrir a l'Avinguda Jaume Campmajor, que permetrà l'accés a l'Avinguda Rei en Jaume a l'alçada del pavelló. Aquesta obra té el benefici important de ser una sortida més pel barri de l'Estalvi. O sigui, els veïns de l'Estalvi poden baixar per aquí i sortir la carretera cap a Granollers. Una de les coses positives, un dels trets característics d'aquesta obra és que s'ha fet com fem moltes coses, parlant amb els veïns i definint com volíem que fos. Es va decidir que no volíem bancs i es va decidir un seguit de qüestions. És una incorporació a la carretera, es fa només el gir cap a la dreta, no cap a l'esquerra gira pel carrer següent, per Blume, i una de les coses també que hem de destacar és que s'ha fet dintre del termini previst i en el pressupost previst. O sigui, diàleg amb veïns per definir característiques, complir terminis i complir pressupost. I per tot el barri de l'Estalvi, una sortida més, que la necessiten. Però mantenint el que sempre volem, que és que per dintre dels barris el trànsit sigui pacífic. Per això hi ha plataformes elevades. La inauguració d'aquest accés es va fer divendres passat amb un acte institucional que va reunir l'equip de govern.